Hola, com anem? Avui us parlaré del Mirall de les nostres penes. És una novel·la de Pierre Lemaitre. És el tercer lliurament d'una trilogia que va començar amb Ens veurem allà dalt i després va seguir amb Els colors de l'incendi. I és una trilogia que està dedicada a estudiar l'Europa d'entreguerres i més concretament doncs, la França d'aquest període. Aquesta és una novel·la que se situa al juny de 1940, quan les tropes alemanyes estan a punt d'entrar a França i arribar fins i tot a París. I és una novel·la coral en la qual doncs, l'argument es construeix a partir de quatre històries. Hi ha la primera història amb la que comença el llibre, que és la història de la Louise. La Louise és una noia jove que treballa en un petit restaurant de París i que en aquest restaurant hi ha un client, que és un client habitual, que és un metge, que un dia li fa una proposta doncs, molt estranya, no? Que ell li diu que li agradaria moltíssim veure la despullada i que li donarà 10.000 francs. Ella s'ho repensa una mica, però al final accepta i quan són a l'hotel on han de dur a terme d'alguna manera doncs aquesta exhibició, doncs ella, que quan es despulla, quan és despullada, ell se la mira i de cop i volta treu una pistola de la butxaca i ell mateix s'engega un tret al cap suïcidant-se. No? A partir d'aquí, aquesta noia doncs, entra en una situació, diguem-ne, de retrobament personal i fa una recerca d'un misteri familiar molt interessant que ens portarà doncs, el misteri durant tota la novel·la. Hi ha una altra història, que és la d'en Gabriel i d'en Raül, que són dos soldats que estan, en el moment que comença la novel·la, estan al front alemany. Ells fugen, cames, ajudeu-me, quan els alemanys hi arriben davant del desori i de la desorganització de l'exèrcit francès. I després hi ha una altra història, també, una tercera, que és la història de Fernan, que és un oficial de la policia francesa, doncs que té una dona que se l'estima moltíssim i que està, la dona pateix del cor i per evitar-li doncs, el trasbals d'haver d'acceptar la invasió de França i de París, concretament, que és on ells hi viuen doncs, per part dels alemanys, fa que marxi cap al sud, cap a casa de la germana. No? I hi ha una quarta història que està protagonitzada per un jove, un Desiré, que és un personatge molt divertit i que es caracteritza per usurpar doncs, personalitats d'altres. No? I aleshores doncs, els capítols que hi apareix són superdivertits. És una novel·la doncs, que és una novel·la molt crítica. Jo diria que és una novel·la sobretot antibel·licista, critica moltíssim a l'estament militar. La lògica militar queda completament, diguem-ne, d'alguna manera destruïda, perquè tot és il·lògic, arbitrari, pel que fa als comandaments i per el que és l'essència mateixa de l'exèrcit. Aquí ho focalitza amb l'exèrcit francès, I això és una cosa que ja va fer també en el primer, aquest escriptor ja ho va fer també en la primera entrega d'aquesta trilogia. És una novel·la doncs, que està escrita d'una forma, diguem-ne, molt ben estructurada. Tots els personatges estan molt ben definits. Són personatges que viuen la circumstància general, però que també tenen unes anàlisis molt profundes de les seves pulsions vitals, que això és molt interessant. I després és una novel·la en la qual doncs, l'està escrita amb capítols no gaire llargs. L'autor aconsegueix, doncs, quan acabes cada capítol, posar-te la mel als llavis, no? A veure què passarà més en aquesta història. Enllaces amb la següent història, però no perds el fil. O sigui, és una novel·la que està molt ben travada per tal que tinguis un interès constant. En aquest sentit, és una novel·la on hi ha moltes aventures. També hi ha moments tràgics,
També hi ha moments dolços, molta ironia, i fa que totes aquestes històries, aquestes quatre històries que us he esmentat abans, doncs vagin convergint. Totes es caracteritzen perquè els protagonistes fan una fugida cap al sud, com van fer milions de francesos, fugint precisament dels alemanys, perquè temien doncs, que l'exèrcit alemany es comportés d'una forma venjativa i que d'alguna manera doncs, posés en perill les seves vides. I es narra molt bé doncs aquest èxode massiu per les carreteres que van cap al sud, que van cap al Loira. I aquí, en aquest sentit, m'ha recordat força la novel·la de la suite francesa de la Irene Nemirovsky. S'assembla moltíssim. Hi ha moments que dius, ostres, és molt similar a la suite francesa. Per cert, una novel·la que també us recomano, és una novel·la magnífica. I és una novel·la doncs, que no us deixarà, diguem-ne, insatisfets absolutament. Jo us la recomano perquè, a part de que és una novel·la interessant des del punt de vista aquest doncs, de com critica doncs, sobretot les elites polítiques i les elites militars, és una novel·la doncs, que també és molt divertida, té moments doncs, que et fa esclafir una mica el somriure. I vaja, és una mica l'estil que ja ens té acostumats en aquesta trilogia l'autor. I és una història doncs, que tampoc ens deixa indiferents, perquè també hi ha això que us deia abans, també aquest treball, aquest estudi de la psicologia dels personatges en unes situacions complicades, com és la guerra, la fugida, la incertesa, totes aquestes coses que tan condicionen les actituds i les activitats dels éssers humans. És una novel·la que està editada per Bromera, traduïda magníficament per l'Albert Pajó i que jo crec que us agradarà moltíssim i que, per tant, és del tot recomanable. Doncs res, doncs que en gaudiu molt llegint-la i fins a la propera.